Així, espera, que estic preparant últim combat. No me'l va comprar a punt. A punt no me'l va comprar. No, no, a punt no. Ahí está, y comienza el combatazo. Es que mola, porque es lo que digo yo, ni buenas noches, es que no, ni saluden, ¿eh? Van directamente al combat. Madre mía, ¿qué ha pasado? ¿Qué ha pasado? ¿Qué ha pasado ahora en este inicio de combate? ¡Se están reventando! Yo tiraría para carrere, tío. Yo tiraría a rodar. Tú roda, déjalo, que canse, que estrega el nervi. Primer conteo. Pero además con mucha presión y encima metiendo las manos con tantas pillates dos rosegantos, tío. Ya. Es que no, a ver, yo cuando voy a este combat vais a decir, Cosco necesita reaccionar. En la primera ronda no puedes ganar tan a tope. Ya. Però vol llevar-se-lo de damunt. No veus, però aquestes hòsties, encara que porten casco, estan notant-les. Clar. Estan... I ahí em va donar un poquet de ràbia de dir, me cago en Déu, poseu-li el casco bé, tio. Ja. Que a mi me la sudava també qui guanya i qui perda. Jo, tio, este tio va molt, molt, molt a saco. Jo tiraria a cansar-lo, tio. Tira pa carrere... Avança, tira pa carrere, tira pa carrere, tira pa carrere, avança. Tu qui creus que guanya? Ah, tens que dir-ho ja perquè... El més alt pareix que domina més. L'altre està veient-les vindre. Però clar, també és veritat que l'altre ara pareix que vaja més cansat. No em digues un nom ja! El baixet és el que guanya. El Coscu? Sí. Toma. Anava molt, molt, molt valent. Vas acertar tots els combats, tio. Sí, perquè s'ha vist que anava molt, molt, molt a tope, tio. Has vist el que fa el casco? Hòstia, tio. Una merda. Ja. Has vist... Tu saps què crec, també? Vols que et digui què crec? Mentalment, ell pensava que anava... Mira les tres hòsties que li pega. Pum! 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 Tres, tio. Tres seguides. Ni casco ni merdes. Ira com cau. Jo em pensava que s'havia lesionat l'ombro. L'ombro, veritat. Quines tres hòsties més ben pegades, tio. Ja. I això és el que diu, està dient Ibai. És la primera vegada que vam caure a uno en la velada de l'any a base d'hòstia. Uau! L'altre ni se l'ha vist vindre, tio. L'altre no se l'esperava. A veure, tu pots estar atacant, però no te pots descuidar la defensa. Ja. Vaig a tornar a repetir, però per què s'han portat aquestes tres hòsties? Doneu-se compte a uns braços quan s'emporta les hòsties. Darrere, clar, baix. No pots tindre mai els braços baix. És que veuràs, tio. M'encorda un vídeo. M'encorda un vídeo, tio, que era un entrenador... Mira. Una, dos i tres. On té les mans? Tu saps què ha passat? Que la primera ja l'ha deixat desubicat. I la segona ja... Vull dir, l'error primer... Ha fet ja l'error tercer, saps? Però hòstia, és que han sigut tres hòsties, tio. Han sigut tres hòsties boníssimes, tio. I mai ni se ho crea. No, el que no s'ho creu és ni ell. Perquè ell ara s'ha quedat aturdit a tope. Vulguis o no, això el pega un baixó... Home, normal. Hòstia, tio, ja està. Ha vist quan li ha tornat a entrar? Crec que mentalment ja l'ha trobat el puntet, tio. Ja l'ha trobat el puntet, ja no. No n'hi ha res que fer, ja. Què ha passat? Ahir, és que no sé per què s'empuja uno de l'equipo. Sí. Perquè es veu que tenia que tocar ja la campana i s'empuja. Ah! Hi havia hagut... Ara li ho està explicant. Hi havia hagut un error en el temps de la campana. Ah!
Germán, no sé si pensaba que ya había terminado el round. Ahora ho està explicant. Ara repetiran, ara otra vez que repetixen. Ostras, a cámara. Esta es la típica escena de entrenador en ulleres de sol, de mafios y gorra. ¿A qué sí? Sí, ¿eh? Es la típica escena, tío. Que ya veus per la nipa que portes gorra y ulleres de sol, pero bueno. Ya. Home, si jugara... Es que mira això, tío. Quines tres hòsties. Pum. Eixe moviment del cap... O tens, ja. O tens bon coll o... És que és un cao, tio. És que és un cao. No, mira les mans on les té. Tof. Aito les cervicals, xaval, el tiro eixe. Té que ser brutal, eh? Per això, dona... Mira fotos de Mike Tyson quan... No tenia coll. N'hi ha vegades que ven així, eh? Sí. De vegades passava del cap als... Ah, vale, ho dius per a cobrir-se, clar. Trapeci. Tenien un coll que això era ni Fernando Alonso. No, però ja està tot caet. Un golpe duríssimo por parte de Germán. Bueno, veo con cara de Bremen, está flipando por esta pelea. Yo estoy ahora mismo completamente en shock. Es que se están dando unas hostias. El Bremen flipaba, básicamente. Es que exagera. Es que son dos personas de 80 kilos, hablábamos mucho de Micho Xelao, pero estas dos, míralos. No. Qué combatazo. Qué combatazo que está haciendo el argentino. Germán contra las cuerdas. Germán se puede caer. Un altre conteo. Ja l'ha trobat el puntet, tio. En el moment que ja saps per on entrar-li, ja està. Li ha trobat la debilitat, tio. És que, mira... Li ha trobat la debilitat. En la primera l'ha tombat. Ara n'hi ha un altre conteo, com aquell que diu, de tres rondes ja en tens dos. Ja. Mentalment... Ja. Home, pots... Ahir el que has de pensar és que, tio, el boxeo també és molt mental. Perquè és un temps en què has d'estar ahir i poden passar mil coses. I has d'aguantar. Clar, és que ja no. Ahir ja para el combat. Ahir ja no. Tio, has acertat tots els combats. Has vist? Visionari, soc un visionari. Ara el contrataran de tots els puestos. Sí, home. I ahir, que quasi l'ofeguen, tio, tots fent... Hòstia, t'imagines que ara se'l carreguin i tenen que nomenar guanyador a l'altre? Diuen, este no pot, perquè se l'han carregat. Però on eres tu? Ahí han fet Montonet, eh? Com molava quan eren menuts. Va, Montonet! Que la vaja ho passava molt mal. Sí, sí, sí. Mira! Home, és que s'han tirat tots damunt. És que s'han tirat tots damunt. No, però ahir Coscu, a veure, Coscu podrà tindre, perquè també ha tingut un poquet de polemiqueta per ahir, però ho ha fet de puta mare. En este combat ho ha fet, però de reputíssima mare. És que, tio, quines tres hòsties li pega. És que quina... La primera l'ha deixat desquadrat, la segona ja tal, i la tercera ja ha sigut... La tercera ha sigut ja per rematar-lo de... Ahir ja... I després ja el que passa és que ja no estàs igual perquè el tiró deixa de cervical, la oïda també, i aleshores ja... I t'ha trobat el punt dèbil. Sí. T'ha deixat trastocat. El punt dèbil ha sigut una mala defensa. Ha sigut una mala defensa. Que és el que li hauria pogut perfectament passar a les Ribes de México. Així no conforme estava llançant colps i colps i colps, una va notar i anar-se'n en terra. És que el boxeo mai saps realment què va passar als 10 segons següents. Tu en un partit de futbol, normalment, però és que això és tot molt ràpid. El boxeo és molt ràpid, tio. No dona temps, són segons. Són mil·lèsimes de segons. En un combat és que pot passar qualsevol cosa.